estan molt ocupats preparant sorpreses als xiquets i per als grans i han deixat a càrrec de les cartes a una menuda amiga part de la nostra ciutat. És ella, arriba Caterina, la campana que vigila que els xiquets envien les cartes. No compta tot arreu, has de portar-te bé, dels seus ulls no podràs amagar-te. Heu de tindre les cartes preparades i atenció quan escolteu les seues campanades. No veureu la menuda Caterina, s'amaga a baix del llit, a l'armari o a la cuina. Arriba Caterina, la campana que vigila que els xiquets envien les cartes. No compta tot arreu, has de portar-te bé, dels seus ulls no podràs amagar-te. Ja queda poc de temps, si has sigut obedient. No olvidar-vos de conservar tota la vida la il·lusió d'esta nit de Reis. Les xiquetes i xiquets de València, sou lo millor. Paraula del rei Gaspar. Mucha felicidad, mucha salud, per sempre, gràcies València. Tot el que vos podran regalar